aprovat ahir en el plenari per unanimitat la moció presentada pel Partit Popular recolzant a l'associació Paval, una associació que ha treballat per aconseguir la pervivència de la casa en parany. Amb aquesta moció es va acordar la firma d'un conveni entre l'Ajuntament i Paval i també demanem que la Generalitat Valenciana es reunisca amb l'associació a la major brevetat.